Cada vegada vivim més anys. L'esperança de vida de les dones és de 85 anys. Y voy aguantando con los años, no sé qué. En el cas dels homes, 80. Això fa que cada vegada hi hagi més gent gran. Voy a hacer el día de Navidad 84. 84. 67. 80. El 80% viuen a Mallorca, un 10% a Eivissa, prop d'un 9% a Menorca i un 1% a Formentera. L'anuari de l'envelliment constata que aquest sector de la població ha canviat. Empiezan a convertirse en personas que toman las riendas de su vida, pero que además empiezan a participar en la sociedad de manera activa. Gent més activa però preocupada per la dependència en un futur. I apareix un nou factor, la doble dependència. Persones que esdevenen dependents cuidant de dependents. Els autors de l'anuari demanen que es faci un pacte d'estat per l'envelliment. Que se les trate dándole todos los recursos que necessite. Aquest pacte hauria de tractar temes com el maltractament en els majors de 65 anys i l'habitatge. De moment podem viure aquí nostre. Quan estiguem un tot sol, no ho sé. Un dels reptes és consolidar els serveis a domicili i reduir les llistes d'espera per a les residències. Es calcula que el 2066 els majors de 65 anys seran un terç de la població.